És igual, no dona... A veure, i a mi em toca parlar una mica d'inversions. No d'inversions, sinó de la manca d'inversions. Quan vosaltres, jo crec que ho veieu d'alguna manera, quan es planteja en els pressupostos generals, hi ha dos, fonamentalment, hi ha dos ministeris que inverteixen arreu de l'Estat, haurien d'invertir arreu de l'Estat, que són el d'obres públiques, d'infraestructures, tot el tema de trens, tot el tema de carreteres, ports, aeroports, fonamentalment, i per una altra banda està el Ministeri de Cultura, que té una sèrie de competències a través de subvencions. Més que inversions, podria ser subvencions, però és fonamentalment el mateix. Jo crec que tots estarem d'acord en una idea, o sigui, el que és raonable en un estat pues, que on tota la gent, totes les persones tenim els mateixos drets, tenim els mateixos deures, que les inversions per càpita pues, siguin aproximadament iguals. Això no vol dir que cada any siguin matemàticament iguals, perquè un any hi haurà una inversió molt forta en un, però sí que al cap de 4 o 5 anys pues, més o menys tenen que estar compensades. Això és tan lògic que és una cosa que està en alguns estatuts d'autonomia, o sigui, està ficat en alguns estatuts d'autonomia, és tan lògic que ho van plantejar, quan es va plantejar la reforma de l'estatut d'autonomia, que estiguera concretament en l'estatut d'autonomia de València, que després ni el Partit Popular ni el Partit Socialista van voler fer-ho, o sigui, però per exemple està clarament en l'estatut d'autonomia d'Andalusia, on es diu que hi haurà una inversió per càpita aproximada i que hi haurà una comissió de seguiment, i això té una sèrie d'efectes. També està en l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Concretament són els dos que jo conec. Bueno, aquí no ho tenim, però el pitjor de que no ho tenim, perquè hi ha altres que no ho tenen, però sí que tenen unes inversions aproximades, és que les dades són molt clares. En una mitjana dels 5 anys aproximats, dels 5 anys últims, estem rebent al voltant, no rebent, sinó pressupostant, sense pressuposta, al voltant del 30% menys del que ens tocaria si tinguérem el mateix que la resta. Això són molts diners, o sigui, això són molts diners, està quantificat, són 1.312 milions d'euros que d'alguna manera hem deixat de rebre si reberem el mateix que rep qualsevol espanyol per terme mig. És una quantitat molt important i és una quantitat que d'una manera ens afecta i és una quantitat que nosaltres evidentment reivindiquem. Però no n'hi ha prou amb això. Una cosa és pressupostar i una altra cosa és executar. Si després on anem a veure l'execució de les inversions, vos donaré la dada de l'any passat, del govern central del 2016. El 30% menys de les inversions programades per a València, només es va executar el 47%, menys de la meitat. És significatiu. Hi havia pressupostats 868 milions, se'n van executar només 414. Què s'ha executat en la resta de l'Estat? Pues al voltant de 36 punts més. Per tant, hi ha una certa intencionalitat també. És una cosa que jo crec que s'ha de dir amb molta claretat, que hi ha una intencionalitat i que és una cosa que hem de trencar, perquè això ens perjudica i ens perjudica d'una forma molt negativa. Quan parlem d'inversions, per exemple, jo ara no vos es vull citar totes, però sí que vull citar alguna, a més de la que ha dit Giuseppe, que és una cosa que patim en València. Mireu, quan nosaltres ens plantegem el pagament de l'AMT, qualsevol transport públic se l'ha de subvencionar, qualsevol. Del 45% al 55% és el normal que es paga amb els bitllets que paguem els que agarrem l'autobús. La resta s'ha de subvencionar. La diferència està en que Madrid, Barcelona, Canàries té una subvenció, té unes ajudes que van de 126, per exemple, amb dades dels pressupostos d'enguany. Madrid 126 milions, Barcelona 108 milions, Canàries 25, València 0. Què suposa això? Pues suposa tot el que ha contat Giuseppe. Que després pues no tenim recursos, tenim els cotxes més envellits, per això se'n va cremar un l'altre dia, el diumenge passat, no, l'altre, perquè al estar molt vells pues passen aquestes coses, que no tenim personal suficient, per exemple, per a poder augmentar les freqüències. Suposa que volem fer determinades coses que ens demanen
per exemple, la gent dels distints pobles de València, la zona de Pinedo, la zona del Palmar, etc., més freqüència, i no podem donar-la perquè no tenim recursos. Aquesta és la situació. I l'Ajuntament de València tampoc pot passar perquè hi ha altres coses que fer, per desgràcia. O sigui, hi ha moltes altres tasques que fer. Aquesta és una situació que jo crec que és molt cridanera, però si vos plantegeu una altra cosa fonamental, com és Ferrocarrils de la Generalitat, doncs ahir trobareu exactament el mateix en el tram d'Alacant, vos trobareu el mateix en Ferrocarrils d'aquí de València, que tenim la línia T2 aturada ahir des de fa molts anys i que no es pot avançar. Podríem parlar d'altres coses que crec que és important, que li corresponen directament al govern estatal, que és el cas, per exemple, del corredor mediterrani. Home, fonamental aquest tema, no és broma. És un tema clau per a que nosaltres puguem ser competitius a nivell europeu, a nivell de trens. I això és imprescindible. I recordeu que de la Can Paca Baix encara no hi ha doble línia. I almenys pocs anys no estava electrificat. I això fa molt de temps. Que la línia de la costa, jo era diputat, i vaig ser diputat hasta el 2007, ja fa molts anys, i tots per unanimitat dèiem que això tenia que fer-se, etcètera, etcètera. En parlar dels problemes gravíssims, problemes de rodalies que hi ha en Elx, en el nucli Elx-Alacant, que hi ha en Castelló, que tenim aquí en València, que ens provoca que cada dia entren més cotxes de l'àrea metropolitana perquè no podem vindre d'una altra manera, i que això s'ha d'executar i necessita inversions. A més, que jo crec que són molt importants, però junt amb l'Alcoi-Xàtiva, junt amb el tren concretament que va als trens de Rodalies, junt amb la connexió, per exemple, entre Sagunt, Saragossa i Euskadi, i junt amb moltes altres coses que no s'està fent res en aquest tema. Jo crec que és un tema que vull ressaltar que per a nosaltres és estratègic i no ho podem fer nosaltres. No ho pot fer la Generalitat, no ho poden fer els ajuntaments, s'ha de fer des del govern estatal. Mireu, vos donaré una dada que me sembla important i molt cridant. Pressupostos generals de l'Estat, inversions de Renfe en Rodalies, Madrid 329 milions, Malaga 181, Astúries 175, Barcelona 148, Sevilla 51, València 1,03. Està molt clar, és contundent, és molt contundent. A veure, temes viaris, hi ha coses que s'han d'arreglar. Jo també me'n recordo quan era diputat que tots vam aprovar la variant de la Font de la Figuera per unanimitat, però no era en el 2007, crec que era ja en el 2000, i encara no s'ha acabat, És que ja canta la gallina, És una cosa que crec que és el tema de l'alliberament de l'AP-7. És que és escandalós, home. Te'n vas cap a l'est i tot és gratuït. S'ha de dir amb claretat. És que no hi ha dret en Castella-La Manxa, en Andalusia, etcètera, etcètera. Tot és gratuït. Aquí l'AP-7 és una cosa que d'una vegada per totes jo crec que s'ha d'alliberar. I no voldria acabar sense parlar un poc del tema de cultura, perquè aquest tema és important. Parlem de diversificar el turisme, parlem de potenciar la nostra cultura, però mireu, dades molt concretetes. Tenim la segona pinacoteca d'Espanya, el Museu Sant Pio V aquí en València. Doncs l'any passat al Museu del Prado li van donar 46,2 milions. A la pinacoteca segona que tenim en València, al Sant Pio V, li van donar la gran quantitat de 0,6 milions. Compareu. Jo crec que és molt clar. Al Museu de Ceràmica li van donar 0,15 milions. Jo crec que els elements comparatius són claríssims. Si parlem de museus d'art modern, doncs el Reina Sofia 38 milions, el Museu Nacional d'Art Contemporani de Barcelona 2,3, i l'IBAM de València la gran quantitat de 170.000 euros. Ja no podem parlar de milions, ens hem de baixar un número més. Si parlem d'òpera, perquè crec que és un altre tema important, el Teatre Real de Madrid 39 milions, el Liceu de Barcelona 7,11, el Palau de les Arts, que fan bones òperes, vos ho asseguro, 0,6 milions.
Home, jo crec que no hi ha dret. Senzillament crec que ho hem de dir d'una manera molt clara i molt rotunda, que no hi ha dret, que ja està bé. Sempre ho diem i ho hem de repetir. No volem ser més que ningú, però tenim dret a ser igual que la resta. Jo crec que igual que tots, i entonces necessitem, i crec que és una reivindicació clara, senzilla, però rotunda. A més del problema de finançament que té la Generalitat, a més dels problemes de finançament que tenim tots els ajuntaments, que no vaig entrar en ells, hi ha una cosa que és claríssima. Necessitem que el nivell d'inversió siga el mateix que la resta de comunitats autònomes i no ser el parent pobre que els números canten. Res més i moltes gràcies.